L'escenari de la xerrada de la Visió Sense Fronteres va ser el Bar d'Arambana, organitzat pel col·lectiu L'Escallot. La xerrada anava a càrrec de Toni Trobat, membre d'Acció Cultural del País Valencià. Acció Cultural del País Valencià ha engegat una iniciativa legislativa popular d'àmbit estatal, anomenada Televisió Sense Fronteres, l'espai de la comunicació de les llengües catalana, euskera i gallega. Els dos assistents d'Acció Cultural, Antoni i Lazaida, van venir a Cardedeu per parlar sobre aquesta iniciativa legislativa popular que estan duent a terme sobre les televisions sense fronteres i més concretament de la presència de TV3 al País Valencià i a les Illes. Des d'aquesta entitat es vol evitar que el govern autonòmic retalli la recepció de la senyal. És una campanya d'abast nacional d'arreu dels països catalans. En aquest moment ja treballant fedataris, persones que realment assumeixen el contingut de la campanya al Principat de Catalunya, al País Valencià i arreu de les Illes Balears i Pitiuses. I, de fet, l'abast real de la campanya, com que és una iniciativa a nivell estatal, també inclou els altres pobles germans dins l'estat espanyol, com el País Basc i Galícia. En el cas del País Basc tenim el suport de Consell LUA, que és la coordinadora d'entitats en defensa de la llengua i la cultura basca, i en el cas de Galícia, col·lectius i organitzacions molt representatius de l'espai cultural gallec, com poden ser l'Acadèmia de la Llengua Gallega, el Setmanari de la Nostra Terra, o, per exemple, la Mesa per la Normalització Lingüística. A través d'aquesta ILP es vol aconseguir l'aprovació d'una llei mitjançant la recollida de signatures. Un cop comenci la campanya, tindran 9 mesos per recollir més de 500.000 signatures vàlides en el conjunt de l'estat espanyol. Demanem a tota la ciutadania de Cardedeu, que compromesa en la llengua i el país, que es faci fedatari o fedatària. El fedatari és la figura tècnica de la persona que durant els 9 mesos que durarà la campanya recollirà signatures. I per això només s'han d'adreçar alguna persona del col·lectiu L'Escallot perquè els faci arribar un full de declaració jurada, que és un full molt senzill que ha d'omplir les seves dades, o bé descarregar-se a la web televisionsdefronteres.cat. A la campanya també s'hi han adherit personatges de prestigi i populars, com ara el president del País Valencià, Josep Lluís Albinyana, i de Catalunya, Jordi Pujol i Pasqual Maragall, així com l'exconseller del Parlament espanyol, Fèlix Pons, el pintor Antoni Tàpies, o el president del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta, entre molts d'altres.